Duam era una ciutat tranquil·la a l'oest d'Irlanda, fins que va esclatar l'escàndol. Una fosa comuna on les monges de la maternitat van enterrar més de 800 nens, fills de mares solteres. A Irlanda tenim tendència a no parlar de les coses en públic. Espero que aquest sigui l'últim gran escàndol de l'Església. Els fills del pecat,